Els ballarins Marc Soler i Ariadna Peya han portat a dalt de l'escenari la seva història d'amor. No només les llums, sinó també les ombres de la seva relació. Una relació en què ella és més gran d'edat que ell. Aquest és el punt de partida de Desespera, la darrera producció de Les Impossibles que s'ha estrenat en el marc del Danzàneu. L'obra va néixer a partir d'una càpsula en què Peya i Soler ballaven les cançons del disc Analogia de la mort, de la compositora i pianista Clara Peya, l'altra meitat de Les Impossibles. I llavors parlem d'una relació amb diferència d'edat en la que jo, que sóc la dona, sóc més gran. I totes les pressions que això suposa per nosaltres des de fora i també les pressions que sentim nosaltres mateixes pel simple fet de viure en aquesta estructura o en aquesta societat que ens fa encaixar en la norma, no? I com lidiem amb totes aquestes coses. A través de la música i d'un joc de llums controlat des del piano per la mateixa Clara Peya, l'escenari es converteix en un espai íntim en què Les Impossibles conviden als espectadors a compartir els altibaixos de la relació dels protagonistes, una relació poc convencional marcada per la pressió social. El dubte que tothom, o que moltes persones, inclús al nostre voltant, es posaven, com per exemple que, hòstia, què fa amb una noia tan gran quan ella hauria de tenir fills i estar casada i tenir una família, ell la deixarà. Ell la deixarà, que això és una petita cosa després de moltes altres. I no només les altres cap a nosaltres, o sigui, les de també les nosaltres nostres que ens mateixes, posem, sense voler, tota perquè l'estona clar... paquem nosaltres sense voler, perquè tampoc tenim la culpa, ningú té la culpa. Desespera està adaptada per a persones sordes amb la projecció dels diàlegs en una pantalla al lateral de l'escenari. Amb aquesta producció, Les Impossibles han seduït els més de 200 assistents a l'estrena i els han fet partíceps d'aquesta relació que diuen viu en contradicció.